La Pepi regenta aquesta cafeteria situada just davant de la plaça de Sant Lleí. Des d'aquí ens explica els canvis que ha sofert l'espai en els últims anys arran de l'afectació per les obres de la línia L9 del metro. La plaça ja veieu com era abans. Era molt entranyable, molt maca, teníem la font, que és l'únic que hem pogut recuperar de la plaça ara. Després vam tindre aquest forat durant 8 anys. Com veieu, hem fet tot de cassolades, reivindicacions. L'any 2011 es van aturar les obres del metro i van deixar al descobert un gran pou al vell mig de la plaça. Les afectacions als comerços es van fer evidents i el veïnat es va organitzar per recuperar l'ús ciutadà de l'espai. Cada dissabte, aquí a les 12 ens posíem a picar i perquè la gent vegi que volíem que la plaça funcionés. La plaça es va convertir en el símbol de la dignitat, de l'amor propi del barri. Aquí no eren els veïns ni els comerciants del voltant. Aquí venien els veïns de tot arreu. Afectava tots altres companys i comerços i veïns. I ho vam fer-ho simplement com un apoyo perquè vam pensar que era el just. La plaça nova, construïda sobre el pou, té una gran àrea de sauló i jocs infantils, envoltats d'un espai enjardinat. També s'hi ha recuperat la font ornamental en honor a l'alcalde Sant Lleí. A la part superior hi ha una pèrgola que permet gaudir de l'ombra. Aquí només que es posin els nens a jugar, les mames, és un espai de trobada i després dona ganes de passejar, d'anar, i quan estàs al carrer i passeges vas a comprar i fas més vida de barri. La inauguració oficial es farà el mes de setembre. S'espera que a partir de llavors es recuperi definitivament un espai de trobada imprescindible per al barri de Can Baró.